totes les persones que vivim en la Terra som Homo sapiens. Una de les moltes espècies d'homínids que van habitar el nostre planeta i l'única que sobreviu en l'actualitat. La nostra existència, com la d'altres éssers vius, és fruit d'un llarg i complex procés evolutiu. Però com ha sigut eixe procés? Per què de totes les espècies del llinatge humà només ha perdurat la nostra? Les respostes a aquestes preguntes les trobem estudiant les restes fòssils i analitzant el seu ADN. Sabem que fa uns 3.800 milions d'anys es van donar les condicions perquè sorgira la vida en la Terra. La força evolutiva i l'adaptació a un medi ambient canviant van originar gran varietat d'espècies. Les espècies no són immutables, experimenten canvis que donen lloc a altres de noves i a vegades s'extingeixen. L'origen de la nostra espècie es troba a Àfrica fa uns 7 milions d'anys, quan el llinatge dels nostres avantpassats es va separar del dels ximpanzés. Des d'aquest moment fins als 4,4 milions d'anys, els fòssils descoberts són escassos i és difícil establir amb seguretat el camí que va conduir a l'aparició del gènere Homo. Es tracta d'espècies amb bipedisme ocasional, capacitat cranial reduïda i dents canines més xicotetes que les dels grans simis. A partir dels 4,2 milions d'anys, disposem d'un major nombre de restes fòssils. Les diferents espècies d'Australopithecus són el precedent més antic de la família homínida. En la sabana arbòria caminen i ocasionalment s'enfilen en els arbres. S'alimenten de fruites, fulles, herbes i carn, fent servir eines senzilles de pedra. Fa uns 2,8 milions d'anys, en un moment de condicions ambientals inestables i variables que s'exigeixen estratègies molt adaptatives, sorgeixen les primeres espècies del gènere Homo, que conviuen amb els últims Australopithecus. Caminen, viuen en diversos ecosistemes, s'alimenten de carn, tenen conductes socials col·laboratives i també empren utensilis lítics. El gran canvi arriba a Homo ergaster, antecessor africà d'Homo erectus, l'espècie que protagonitza l'eixida d'Àfrica fa uns 1,9 milions d'anys. Les seues proporcions corporals són semblants a les nostres i ja és capaç de córrer i caminar llargues distàncies. Té major capacitat tecnològica i depredació. Progressivament, les diverses formes d'Homo erectus van ocupant nous territoris, des del Pròxim Orient fins a Àsia i Europa, adaptant-se als diferents entorns gràcies al fet que és la primera espècie que controla el foc, fabrica eines elaborades i utilitza tècniques de caça. A l'Àfrica, Homo ergaster donarà lloc a Homo rhodesiensis. En Àsia, un poc més tard, sorgiran els denisovans. Mentre, a Europa, a partir d'Homo antecessor, apareixerà Homo heidelbergensis. Homo heidelbergensis és capaç de colonitzar fins i tot les zones septentrionals gràcies al control del foc i al desenvolupament d'una complexa i variada tecnologia lítica. Els grups estan fortament cohesionats i els seus membres cooperen entre ells. L'etapa de la infància i l'adolescència és més prolongada, la qual cosa afavoreix un període d'aprenentatge més llarg i major dedicació en la cura de la descendència. L'evolució gradual Homo heidelbergensis va donar origen a Homo neandertalensis, amb trets de conducta molt pròxims als nostres. Tenen un gran domini de la caça, desenvolupen les primeres pràctiques funeràries, els adorns personals i un art incipient. Mentrestant, en Àfrica apareix Homo sapiens, els humans anatòmicament moderns. Són capaços de desenvolupar tecnologies cada vegada més sofisticades, que transmeten eficaçment gràcies al llenguatge. L'augment demogràfic i l'adaptació a diferents territoris afavoreixen la creació de diverses cultures. Fa uns 200.000 anys, els grups de sapiens es desplacen des d'Àfrica cap al Pròxim Orient i Àsia. Amb posterioritat, arriben a Europa i a Oceania. I per últim, s'estenen per tot Amèrica. Durant la seva expansió, es van produir contactes i mescles genètiques, tant amb les poblacions de denisovans com amb les de neandertals. Amb el temps, van desaparèixer totes les espècies del gènere Homo, excepte la nostra.
No sabem amb seguretat per què en aquest llarg procés evolutiu només va sobreviure Homo sapiens. Allò ben cert és que som una espècie diversa, fruit del mestissatge, amb una gran capacitat d'adaptació i una curiositat infinita que ens espenta cap a nous coneixements. Hem ideat i construït els artefactes més insòlids. Hem explorat i colonitzat tots els ecosistemes terrestres. Fins i tot ens hem aventurat en l'espai exterior. Eixe afany per continuar avançant fa que oblidem qui som i d'on venim. Però la història evolutiva i el nostre ADN ens recorden que som organismes naturals i hem d'utilitzar la nostra intel·ligència per a construir un futur en equilibri amb el planeta.